Punto número 2. Intervención. Aprobación inicial del presupuesto municipal para el ejercicio 2024. Ricardo, me castes tú la palabra como regidor de Hisenda. Bien, bueno, pues due en aquest plenari l'aprovació dels pressupostos per al 2024. Ha sigut una elaboració complicada i llarga, val? Perquè, bueno, des de respecte dels pressupostos del 2021, que són els últims pressupostos que es van aprovar, pues bueno, n'hi ha hagut dos datos, sobretot fonamentals, que han fet complicar el quadrar els pressupostos. Uno és que l'IPC de les despeses que hem sofert tots personalment i l'Ajuntament també ha sigut del 16% i la muntada de sous de funcionaris públics ha sigut del 9%. Per tant, quadrar un pressupost en el que a més aquest equip de govern, no aquest, sinó des que vam entrar nosaltres en el 2007, no hem fet ninguna muntada d'impostos, durant 16 anys sense muntar impostos, és complicat quadrar el círcul. Però bueno, al final s'ha pogut quadrar i duem un pressupost de 10.722.000 euros, que és un 11% superior al que vam aprovar en el 2021, que ja vos dic, quedaria per davall del 16% este de l'IPC de la munta del cost de la vida. Respecte als ingressos, sobretot destacar la disminució de 650.000 euros en l'impost de béns immobles degut a la revisió de la valoració, del tipus de valoració que es fa en els terrenys del Bergeret, que han passat de ser urbanos a ser rústics. Són 650.000 euros menys el que anem a cobrar d'IBI. S'ha reduït la partida de plusvalies perquè en el 2021, bueno, estava el tema de les sentències judicials en boga i en el 2020, que és el que va servir de base el 2021, va haver unes liquidacions extres que ara mateixa ja no estan. I sí que s'incrementa sobretot l'ICIO en 235.000 euros. Està manejant-se molt la construcció en el poble i bueno, pues això suposa un alivi per a l'Ajuntament. La participació de tributs de l'Estat, que s'incrementa 680.000 euros respecte a lo que estava estimat en el 2021. Interessos bancaris, que degut a que no hem pogut gastar el remanent durant molt de temps, pues bueno, els interessos bancaris seran 320.000 euros. I el cànon de la planta de reciclatge, que passa de que arriba fins als 2 milions d'euros per al 2024. Passa de 1.400.000 a 2 milions d'euros, 600.000 euros més. Estos en base als ingressos. Després, respecte a les despeses, que és l'important o el que estem més encorsetats, capítol 1 de personal suposa ja un 50% del pressupost de l'Ajuntament, munta 5.400.000 euros, munta un 19% respecte al que teníem en el 2021. Capítol 2 de despeses suposa 4.200.000 euros, que és un 40% del pressupost. Munta també 1.200.000 euros, un 37% respecte al 2021. I les transferències corrents sí que baixen, ara us ho explicaré, de 1.000.000 a 900.000 euros. I després les inversions, que sí que passen de 300.000 euros que tenim en el pressupost del 2023 a 30.000 euros testimonials en el pressupost del 2024.
per capítols, en el capítol de personal, per a recolzar la modificació de la plantilla que hem aprovat anteriorment. Però, bueno, ixe és l'import que tenim que posar. Fora de la plantilla s'ha dotat correctament l'import de sous dels monitors esportius, que no estan dins de plantilla, que es contraten mitjançant programes, val? I que, bueno, any darrere any, pues, augmenten tant el número d'escoles com el número de monitors assignats a cada escola i feia falta ja una actualització de preus. I després, que ha comentat Eduardo abans, hem posat en marxa l'espai jove. Per a dur l'espai jove necessitem contratar monitors i entonces va posar-se diners en el pressupost per a contratar un tècnic i dos, un tècnic mig i dos tècnics, com es diu, professionals, no me'n recordo ara. Bueno, els dos monitors que estaran en l'espai jove. Val? En principi, almenys per enguany, aquesta despesa estarà recolzada per una subvenció de l'IBAG. S'ha optat el contratar-los per programes i no recolzar per aquesta subvenció, perquè si recolzem per aquesta subvenció la seva contractació, a 31 de desembre hauríem de deixar la faena, ja que la subvenció sols arriba fins al 31 de desembre, que és el que ens va passar l'any passat. Teníem un tècnic i a 31 de desembre va tindre que cessar perquè la subvenció s'acabava. Vale, entonces, ho han clavat en pressupost, és una cosa que fa falta. De moment, mentre es canvia l'RPT i s'habiliten les places que toquen, anem a fer-ho mitjançant programes que tenen una duració de 3 anys i poder donar aquest servei que de moment té molt bona acollida entre els joves del poble. Del capítol 2 de despeses generals, bueno, tres contractes més importants són el contracte de la llum, que s'endú un 20% del pressupost, el contracte de la replegada de brossa i neteja viària, que s'endú un 14% del pressupost, i després, testimonialment, el que suma ens cobra per... testimonialment, ni tampoc, que són 63.000 euros, però ja és un 4% del pressupost, dels gastos corrents, el que suma ens cobra per la gestió que fa dels diferents taxes i impostos municipals. Com bé he dit, com acaba de dir, la replegada de brossa, bueno, abans de clavar-nos en totes les partides, sí que fer una menció especial al tema de la llum, que és transversal de totes les regidories, i que en el 2023 teníem, 2023, que és el mateix import del 2021, teníem un import en el pressupost de 243.500 euros, i que s'ha tingut que incrementar fins als 818.100 euros per a recolzar el contracte que tenim actualment adjudicat, que ve a través de la Diputació d'Alacant, que són 500.000 euros més, o quasi tres voltes més del que n'hi havia en el 2021. Respecte ja a les regidories o a les partides individualment, pues destacar la replegada de brossa i neteja viària, que com he dit, munta un 30% respecte a el que n'hi havia en el 2021 i un 10% respecte a el que n'hi havia l'any passat. Per altra part, l'ecoparc sí que és de veres, que ha passat a formar part del consorci, amb el que ja es queda un gasto residual, però que no n'hi haurà el manteniment que n'hi ha, ja ara. Es crea una partida nova per al funcionament i el manteniment dels carregadors dels cotxes elèctrics que hem instal·lat en el municipi durant aquests anys. En serveis socials s'incrementa la partida per a fer front a la despesa del menjar a casa, que fins fa 2 anys era la Generalitat la encarregada de pagar directament a l'empresa i ara ho hem de fer nosaltres. La partida d'igualtat també s'incorpora la subvenció que es dona a l'Estat a través del pacte
contra la violència de gènere. Desapareix el gabinet psicopedagògic perquè s'ha integrat en serveis socials, en la partida de serveis socials. Després hi ha dos partides, que són la de biblioteca i la de joventut, que estan fetes un poquet a ull, sense tindre números. Biblioteca, perquè és, la biblioteca és nova, l'edifici és nou i encara no tenim assolit les despeses generals. I joventut, perquè dins de joventut està el manteniment del Quarnero, del Casal Jove, i igual, fins que no passi un cert temps no sabem exactament el que és funcionament i el que és despeses de posada en marxa. Val? Possiblement la partida que més xoca, que més llama l'atenció, és la partida de festes. Passa de 132.500 euros a 317.300 euros. Este increment de 180.000 euros en la partida de festes es deu sobretot, primer, a la muntada de despeses que han hagut en moltes de les despeses que es fan des de festes, sonorització, etc. I després perquè s'ha centralitzat en aquesta partida l'enllumenat extraordinari que es col·loca diferents parts de l'any en aquest municipi. I bueno, després, capítol 3, interessos. Els interessos que tenim previstos pagar, tant el préstec que tenim firmat en el Santander per a la compra de l'edifici on va el centre de dia, com els interessos de la caixa de crèdit local per a fer l'obra que començarà en breu de Sant Pasqual i Colomers. Respecte al capítol 4, que són les transferències corrents, les subvencions o les aportacions a entitats a les que perteneixem, s'han congelat tots els convenis municipals i els moviments que n'hi ha en aquesta partida són sobretot de les aportacions que hem de fer a altres entitats. 16.000 euros més per a bomberos, 20.000 euros més per a la gestió de l'ecoparc, 10.000 euros més per al consorci de basura, i 5.000 euros més per a la Cantite V, que és el que nosaltres som parts de la Cantite V, testimonial més, perquè ja la CAN és el que més aporta, però que sí que ha passat de 20.000 a 25.000 euros l'aportació que hem de fer, un 20%. Com he dit abans, el capítol 6 d'inversions es queda testimonial, 30.000 euros, obert en partides genèriques per a poder fer front ràpidament a despeses urgents i se tindrà que passar les modificacions per a aquest plenari. Val? Despeses urgents i tampoc... L'obrir aquestes partides no significa que puguem fer una inversió d'un milió d'euros sense passar per aquest plenari. Val? Significa que si n'hi ha que fer una barandilla de 40.000 euros que puguem, que no tinga que passar per aquest plenari i puguem fer-ho ràpidament. Val? Capítol 7 es queda igual conforme està, la subvenció que venim anualment convocant per als comerços. Capítol 8 són les bestretes reintegrables als treballadors, que en el conveni munta 24.000 euros en guany. I en el capítol 9, l'amortització dels préstecs, que munta 120.000 euros, com ha dit abans, els dos préstecs que tenim. Val? Sí que m'agradaria dir que, sobretot perquè quede clar i antes de començar les intervencions, que el que en el pressupost este sols apareguen 30.000 euros d'inversions no significa que l'Ajuntament de Xixona no vagi a fer inversions. De fet ja hem incorporat, hem fet una primera incorporació de, a veure si ho veig. Perdoneu. Vale, està sí. És que no vull dir mal la... Val, de 4,6 milions d'euros.
entre altres, per a restaurar la Casa Brasil, que anem a començar la licitació de l'obra, per a l'edificant, que estem esperant a que València ens autoritzi la modificació del projecte, per a l'ARRU, que en breu començarà, com ha dit abans, Sant Pasqual i Colomers, i Trinquet també estem ja en l'última fase de licitació, i a banda ja n'hi ha molts particulars que estan fent les obres i que hem de pagar les subvencions a les que ens han compromès, que és del 95% de l'obra. Estem redactant ja el projecte del Vall, que va via subvenció de Diputació, però sí que és de veres que hem de posar nosaltres una part, i, per exemple, la renovació del col·lector de Castalla i Vicent Cabrera, que, si no m'enganya, començava avui o començava demà. Començava avui o començava demà. Val? A banda d'això, en els següents punts també durem una altra modificació de crèdit de 900.000 euros, que, entre altres coses, arreplega el paratge del Salt en 400.000 euros, que també continuarà. I incorporant tot això que estic dient, encara quedarien 6 milions i mig d'euros incorporables per a cometre altres inversions o altres despeses corrents, altres inversions sobretot en el que queda d'any. Com sabeu, ha entrat en vigor de nou el tema de l'estabilitat i la despesa, entonces n'hi ha que filar molt prim el que es pot incorporar, el que no es pot incorporar per a intentar quadrar compliments e incompliments. Perquè en el moment que tu incomplisques, després de dos anys seguits, has de complir sí o sí. ¿Vale? Entonces, bueno, és un poquet això. Però el que sí que vull deixar clar és que no neguen inversions en el pressupost no significa que l'Ajuntament de Girona no vagi a fer inversions en el 2024. ¿Vale? Per últim, ja general, i ja vos deixe, si pregunteu el que vulgueu, dir que és un pressupost, que no ho ha dit al principi, que és un pressupost que en les despeses, sobretot, el que hem intentat és que totes les regidories tingueren com a mínim el que es van gastar l'any passat. Val? No el que teníem pressupostat, hi ha regidories que han baixat l'import, però sí que hem respectat el que es va gastar l'any passat. La idea de que en un any normal i gastar més o menys el de l'any anterior no tinguem que fer ús de modificacions de crèdit en el mes d'octubre o el mes de novembre avoltades. Vull dir, de modificacions n'hi haurà que fer-ne perquè sempre n'hi haurà cosetes xicotetes, 50.000, 30.000 euros, però no modificacions de 3 milions o de 4 milions que són les que estan veient-se esta setmana publicades en el boletí de la província de gent que va aprovar els pressupostos en el mes de novembre i desembre i que els pressupostos ja no serveixen per res. Hem hagut de fer modificacions del 20 i del 30% del pressupost per ajustar aquest pressupost a la realitat del municipi. Val? Ja està. Gràcies, Ricardo. No ha sigut un resum extens, però crec que el tema mereixia aquest detall d'explicació. Com diu el regidor, doncs iniciaríem ara el torn de paraula. Si voleu intervindre, Eduardo. Sí, vale. Bueno, en primer lloc, com no podia ser d'altra manera, donar-li les gràcies a Ricardo, vale? Perquè, bueno, per fi tenim els pressupostos de 2024, després de 3 anys, val? I d'innumerables complicades modificacions que han tingut al llarg d'aquests 3 anys i moltes, com has comentat, milionàries, val? Perquè no estem actualitzats i quan no estem actualitzats passa pues, el que has comentat, que el preu puja molt i les modificacions són milionàries. Però bueno, també sabem que ha sigut molt complicat que ha pogut ser el aplegar a fer aquests pressupostos, val? Però bueno, també sabràs que és complicat i complex també pues, per a un grup de Xenova com la nostra pues, fiscalitzar, analitzar, estudiar durant tot aquest període de temps que han tingut durant aquestes setmanes pues, veureu tot, ¿vale? Com sabràs també hem estat plantejant unes dudes que han anat i Simon al llarg de tot aquest estudi que han fet que tu, pues, també n'ha que dir-ho, m'hauràs contestat, ¿vale? Està clar que quan ens contestes, a voltes és el que nosaltres pensem, a tres voltes, pues, com és normal, ens envanto jo números
y mos descuadra todo lo que pensaban que era correcto, mos en va tot, ¿vale? Pero también es verdad que, bueno, veían que eran cosas que están B, otras cosas como normal, que podían estar mejor, pero, bueno, pues teníamos algunos dudas en cara en algunos capítulos y shows, ¿vale? Como así no van comentar, o van comunicar en las comisiones y en algún correo. Pero bueno, yo supongo que tendremos todo un año per davant, esperemos tener presupuesto más habitualmente, ¿vale? Y controlar si estos presupuestos han sido reales o no. Pero eso, pues bueno, además tendremos en esta ocasión, ¿vale? Pero no sin acabar de manejar un poco, y así lo haremos más fuerza, es en evitar, como has comentado, modificaciones cada dos meses, ¿vale? Que no siguen modificaciones millonarias, si son modificaciones controladas, ve, pero claro, si hacemos modificaciones millonarias, suponerá que realmente aquests presupuestos pues, han sido un engaño y ha sido una mala gestión. Esperemos que no siga así, ¿vale? Y ya que han retrasado y no lo han hecho en diciembre y en noviembre, lo han hecho ahora, pues que siguen fraudes reales a las necesidades que el pueblo necesita, y así pues, sabrán que realmente pues, se han acoplado a lo que el pueblo necesita y que no ha sido pues, eso, pues, per cumplir la administración y per crear llocs de trabajo o cuadrar números, ¿vale? Entonces, yo creo que van a parar también en la comisión, van a parar por correo y torno a repetir. Nosotros en esta ocasión, los presupuestos, pues, no las tendremos. Gracias. Gracias, Eduardo. Continuemos en el torn de paraula, Lucas. Sí, gracias, Isabel. Bé, compromís, votarem a favor d'este pressupost. I ho farem perquè, encara que no és des de luego el pressupost que nosaltres presentaríem, consideren que sempre serà molt millor que seguir treballant en un pressupost d'abril de 2021 com és el que teníem. Mos hem passat dos anys reclamant-vos l'aprovació d'un pressupost i en este vot a favor pues, no només som coherents en això que vos demanàvem, sinó que vos agraïm, especialment a Ricardo, pues, tota la feinata que comporta fer uns nous comptes. El pressupost que aprovarem avui evidencia que els ingressos actuals de l'Ajuntament només donen pa atendre la nòmina del personal i de regidors i les despeses corrents. Despeses corrents que administrades per este equip de govern pues, donen per a molta publicitat i per a moltes festes, però que ja no mos donen per a mantindre en condicions tot el patrimoni en el qual compta aquest Ajuntament. I que després de cobrir aquestes partides, entre altres obligacions, només mos queden 30.000 euros per a inversions. Ja fa anys que si no fora pels ingressos de la planta de brossa, l'Ajuntament estaria en números vermells. I encara així, depenem per a fer inversions reals de les ajudes i subvencions de la Diputació, de la Generalitat o de l'Estat. Els xixonencs i les xixonenques han de saber que el que paga la planta a l'Ajuntament representa el 19% dels seus ingressos ordinaris, una quinta part, 2 milions d'euros dels 10.700.000 que estan pressupostats. El que ens porta a una lògica pregunta: què farem en el pressupost de l'Ajuntament quan la planta tanque? És evident que aquest moment serà un moment complicat i que com a poble estarem obligats a afrontar-lo d'una manera unida. Per tot això, li demanem a l'equip de govern que no es perda ni una subvenció, ni un sol euro, i que es demanen totes les que isquen. Després de revisar els informes de l'interventor sobre aquest pressupost, observem que, en primer lloc, recaudem prou bé tots els ingressos que tenim delegats per a que cobre suma, cosa que no passa en els que recauda directament l'Ajuntament. En segon lloc, que executem fatal, i més quan s'ha treballat en un pressupost prorrogat tant de temps i en modificacions de crèdit fetes ad hoc, fetes expressament quan s'ha necessitat. No heu sigut capaços com a equip de govern d'executar fins al 26% del gasto corrent que es pressuposta, és a dir, una quarta part del gasto corrent, i el que és pitjor, no s'ha executat el 81% de les inversions previstes, o sigui, modificacions de crèdit per les que en esta taula s'ha muntat la de Sant Quintín, fetes per a res. El fet de treballar en pressupostos prorrogats o en un pressupost aprovat tard, com este, que bueno, si tot va bé i no n'hi ha cap demora, entrarà en vigor en el mes de juny,
Mos du un cercle viciós, que com a resultat fa que no es licite i no es contrate hasta l'última part de l'any, cosa que genera més treball i més burocràcia. I de fet, enguany ja portem, els que aprovarem avui previsiblement, 7 modificacions de crèdit. Un auditor de gestió, este aquí de govern, li diria que la gestió és molt roïna i que si l'Ajuntament fora una empresa privada com les moltes que tenim en Xixona i en este nivell d'execució durant 3 anys, com indiquen els informes d'intervenció, no és que mos ho inventem, els directius d'aquesta empresa estarien en el carrer. Així que, per favor, avui, en dia en què aprovarem el pressupost de 2024, vos demanem que prepareu els següents comptes per a quan toca, per a octubre, per a l'últim trimestre de l'any, per tal que revisen les prioritats i que l'1 de gener pugui entrar ja en vigor. Vos demanem a cada regidor i regidora del govern que vos centreu en completar els projectes que estan damunt de la taula, els anomena Ricardo, no en són pocs, i que no es condene als veïns i veïnes de Xixona a anuncis estrella que o no es converteixen en realitats o s'eternitzen durant anys i anys, com podem comprovar en totes les actuacions pendents d'anys anteriors que ja s'han incorporat per modificació de crèdit. Carrer Colomers, nou col·lector del carrer Castell i Vicent Cabrera, Trinquet 6, reorganització del carrer del Vall, la concessió d'ajudes a particulars del nucli antic, renovació de la xarxa d'aigua del carrer Sant Francesc, el centre de dia, l'edificant del Cristòfol Colom o la restauració de la Casa d'Asil. Mos fa por especialment aquestes tres últimes actuacions per la seva magnitud i perquè impliquen ajudes, per exemple, de fons europeus, en què si no es compleixen les previsions perdrem tots aquests diners. El nostre grup continuarà exercint la seva obligació democràtica com a grup de l'oposició de controlar a este equip de govern el que es fa i el que es deixa de fer, per a no repetir aquests nivells d'inexecució i de denunciar-ho i fer-ho saber als xixonencs i xixonenques si això passa. Com he dit al principi, per responsabilitat, votarem a favor d'este pressupost i a partir d'ara a treballar. Gràcies. Gràcies a tu, Lucas. Continuem el torn de paraula. Víctor, vols intervindre? Sí, bueno, yo lo primero es, me asombro por los comentarios de los otros grupos. Esto es normalidad. La normalidad es hacer un presupuesto cada año, es lo que debería ser. Quizá nosotros, como no estábamos anteriormente aquí, pues no lo vemos de la manera que lo ven los demás. La normalidad es tener un presupuesto, dinero y ejecutar todo lo que se pueda. Y obviamente lo más importante es, teniendo en cuenta lo ajustado del presupuesto, pues ejecutar todas las subvenciones y tenerlas, solicitarlas y ejecutarlas. Pero bueno, yo más allá de esto, por no repetirme, lo que quería preguntarle a Ricardo es un par de dudas que tengo. Es en la remodelación del Calle El Val, que es el plan más cerca, y luego más adelante decís que no metéis en los presupuestos otra concesión del plan más cerca de 269.000 euros. Entonces, la pregunta es, ¿eso qué es exactamente? Y el plan planifica, que si no recuerdo mal, se iba a destinar a la cubierta de la piscina, ¿correcto? ¿Cómo está eso? Porque no lo veo por ningún lado. Sé que ha salido ahora una nueva convocatoria para el 24-27, ¿vale? Entonces, claro, no sé si es que este plan más cerca era el plan planifica del 23, ¿cómo está esto, Ricardo? Gracias. Vale. Bueno. Comencé por orden y al final contesté los dubtes y ya está. Bueno, primero, donar-vos les gràcies per el recolzament, encara que siga parcialment, però bueno, ha sigut un pressupost, ja vos ho dic, complicat. Un pressupost complicat des del mes de gener que ens vam posar a fer-lo al mes de març que ja vos veig començar a donar la primera informació, finals de març, no vaig a dir principis de març. Val? El que es busca en aquest pressupost és tornar a la normalitat que teníem abans, que és aprovar pressupost, aprovar una incorporació de remanents, una modificació en el mes de setembre que ja comença a veure si hi ha alguna regidoria que licita alguna cosa nova, que alguna coseta nova, però no d'aquestes modificacions milionàries que estàvem parlant. I després en novembre ja apurant pues, per acabar de rematar l'any. ¿Vale? I això és la seguida que m'agradaria portar a partir d'ara. Pressupostos tots els anys. Bueno, sabeu que venim de la
que venim de la situació que venim i tant en el 2022, sobretot en el 2022, fer un pressupost, i en el 2023 inclús, perquè les muntades del 2023 van ser després de, anem a dir, el gener, febrer, que és quan, s'ha creat el pressupost, més que res perquè tenim eleccions també locals. Jo sempre dic que, dur un pressupost 8 setmanes antes d'unes eleccions locals, però millor si estàvem parlant d'electoralisme, que és que no sé què, que no sé quantos. Jo tenia que el kit de govern que era d'aixes eleccions que muntara, els pressupostos. Vinc a dir això per, perquè ha sigut complicat i bueno, pues, ara ja ho tenim. Sí que és de veres que només el 2022, entre el que teníem damunt i que en aquest moment no n'havia muntat de preus, que era canviar mínimament l'estructura dels pressupostos, la faena que dur uns pressupostos no compensava el posar 3.000 euros més a esports i llevar 3.000 en festes, perquè les modificacions que s'hagin pogut fer eren eixes. ¿Vale? També donar-vos les gràcies, perquè bueno, també vaig ser clar de la primera modificació, que ha sigut un, és un pressupost molt encaixat i que no ha hagut, no vos ha donat opció com ha sigut altres voltes, a dir, senyores, n'hi ha 12.000 euros per jugar, què proposeu, què no proposeu aquesta volta, és que, per desgràcia, ni a l'equip de govern li ha donat aquesta opció, és a dir, esto es lo que hay, si quieres bien y si no, también, perquè no hi havia forma de quadrar el pressupost d'una altra forma. ¿Vale? Per el que deia Lluc, efectivament, a partir d'ara, i visto com s'ha quedat el pressupost, no queda més per una part buscar més ingressos sense muntar la, fiscalitat de, dels veïns d'aquest municipi i això suposa per, intentar aconseguir més, inversions. I per un altre costat, que ha fet relació abans, és que a partir del mes d'agost, juliol, agost, Diputació en teoria ja haurà adjudicat el nou contracte de la llum, i d'ahir sí que s'espera una rebaixa substancial d'aixòs 8-10.000 euros que estem pagant abans, i a banda de permetir-nos a millor fer una modificació sense tocar el remanent, també el que ens permetirà ja és moure en uns pressupostos per al 2025 en eixa bolsa lliure de diners, que estarem parlant millor de 300-400.000 euros, no sé de quan estarem parlant, que són, diners, que són diners. Vale. Respecte a l'execució, m'havia assustat, quan és 26 del gasto corrent, no, 26 faltava del gasto corrent. Vale, sí, 26 faltava del gasto corrent, sí que és de veres, sobretot han hagut ahir tema de personal, perquè sí que, com ha dit Tere, anem a traure, a començar a traure ara l'oferta d'empleo públic i ja n'hi hauran algunes, no sé, jefe de Departament de Cultura, alguno més que, ja s'incorporaran i començaran a gastar aquesta despesa que ara mateix està però que no es gasta. Val? I sols hem fet el 20% de, la inversió, també, és de veres. Nosaltres, igual n'hi ha que canviar la forma de, pressupostar les inversions, solem posar el total del cost de la inversió aquest any, encara que sapiguem que sigui a part dels altres anys, i n'hi ha moltes inversions que nosaltres estem darrere d'altres administracions que es tenen que donar permisos, que tenen que aprovar, donar el que hi ha al projecte, i entonces, pues, bueno, algunes com l'Arru, mentre ha vingut de València l'arqueòlogo, no l'arqueòlogo, edificant, que ara mateix el tenim parat perquè València no ens autoritza, nosaltres ja tenim més diners però no podem executar perquè encara no tenim el que. Entonces, pues igual n'hi ha que plantejar-se una altra forma de, pressupostar les, inversions. Vale. I efectivament, el pressupost del 2025, a mi m'agradaria fer-lo sí o sí, una volta tinguem aquesta bolsa clara de diners lliberats de, la llum, i si poguera haver un acord entre sindicats i, estat de la muntada de, dels sous dels funcionaris, que ja veieu que és el 50% del pressupost, en tindre aquests dos baremos ja podríem posar-nos a, fer un pressupost, nou. Val? Torna a dir, este pressupost jo crec que és un bon pressupost, que no hauria d'envellir mal, val? Com va ser el del 2018, que quan el van canviar el 2021 haguera pogut continuar el del 2018 tranquil·lament, que no haguera, passat res. Del 2021 sí que ha envellit fatal perquè la muntada de la llum i tot ha sigut, això. Val?
i les preguntes que fes, sí, a veure, del ball, de moment s'ha posat en la modificació, s'ha posat en el pressupost per a poder contractar el projecte. Bueno, mentira. Hem habilitat la subvenció que ens ha donat la Diputació, val? Aquí està. Que con eso se ha contratado el proyecto y la idea es en saber el proyecto realmente lo que vale la obra, poner el resto de dinero que tenemos que poner nosotros en una modificación de crédito. ¿Vale? El plan más cerca 25, exacto, y no lo he dicho. Cuando hicimos el presupuesto del 2021, el plan más cerca puede ser de dos formas o mixto, o para inversiones o para gasto corriente. ¿Vale? Para hacer el presupuesto del 2021, esa subvención la pusimos en el presupuesto para respaldar gasto corriente, ¿vale? El año pasado ¿qué se pidió el año pasado? No me acuerdo. Sí, se pidió el año pasado. Se pidió el VAI, y entonces no puede ir como gasto corriente. Entonces lo hemos quitado del presupuesto y este año en pedir la del 2025, que la idea es pedir otra inversión, cuando nos den la subvención, hacer una modificación de crédito y meterlo, ¿vale? Respecto a Planifica, hasta donde yo sé, y lo miré hace poco, todavía no han resuelto la convocatoria del año pasado. Entonces, como no han resuelto la convocatoria del año pasado, no podemos poner el dinero. Cuando resuelvan la convocatoria del año pasado, haremos lo mismo. Por la subvención que nos den para la piscina cubierta, pondremos ese dinero y el resto pues tendrá que ir una modificación, porque eso sí que será dinero, una modificación aquí a pleno para coger de remanentes la parte municipal de esa. ¿Vale? Yo sé que Diputación están revisando, volviendo a revisar, porque nos están friendo a cartas, que seamos escrupulosos con la justificación de las subvenciones, que no se van a poder pasar dinero del 2024 al 2025, y eso es porque están mirando a ver cómo cumplen la ley de estabilidad y nos pueden hacer llegar el dinero, ¿vale? Supongo que el no haber resuelto todavía el plan Planifica es porque es el plan más grande que tiene Diputación y estarán mirando a ver cómo lo encajan todo para poder cumplir con la ley de estabilidad. ¿Vale? Creo que vos ha contestat a tots. ¿No? Sí, necessiteu una segona ronda d'intervencions. Lucas. Una puntualització. Mai és la nostra voluntat d'assustar-te, Ricardo. Però en el 26% d'execució de gasto corrent, ens referim al capítol 2, el personal no entra. Bueno. Sí, Ricardo, yo es que tengo aquí, un segundo que se me ha ido, era sobre lo que estábamos hablando, una partida del plan de 783.000 euros de la Diputación para Gijona. ¿Ese es el plan Planifica? Ese es el Planifica. Y, o sea, ¿eso es la resolución? No. En principio es que ellos, cuando hacen el Planifica y hacen todo eso, ya dicen a cada ayuntamiento lo que le van a dar. Pero tú tienes que pedirlo y ellos te lo tienen que resolver. Entonces nosotros lo hemos pedido, pero no lo han resuelto. Vale. Hasta donde yo llego. Sí, bueno. Es así. Que es el anuncio y tal. Y yo, a ver si es que esta es la partida. Sí, eso salió en el mes de abril del año pasado, sí, una cosa así. Mes de abril. Vale, de acuerdo, gracias, esa era la duda. Que Diputación tiene una ejecución presupuestaria similar, ¿eh? Es que es muy complejo lo de las obras, y más cuando se hablan de obras como es el Cristóbal Colón, que son 2 millones de euros, pues en el momento que se queda desierto, pues claro, eso lastra el porcentaje de ejecución. Pero lo que comentabas del Planifica es que por las bases ya se asigna una cantidad a cada municipio, por eso ves que hay una cantidad fija, pero no está resuelta, ¿vale? No está resuelta, por eso no podemos nosotros dar el siguiente paso desde aquí, que por eso también se alargan tanto las cosas, nos pasa igual, la paciencia falla, porque empezamos a hablar de proyectos, pues este viene del año pasado y todavía está sin resolver, y hasta que no resuelva Diputación, igual que hasta que no resuelva desde Valencia el tema del Edifican, no podemos seguir adelante con esos proyectos, ¿vale? Bueno, damos por cerrado el debate sobre este punto, señor concejal, ¿sí? Sí. Pues pasaríamos a votación. ¿Votos a favor?
tiempo al secretario a que tome nota. ¿Abstenciones? Bé, doncs queda aprovat el pressupost i s'agraeix també el vot de confiança. A veure, és que sí.